I nosaltres, com a professionals de la salut, el que fem és posar a disposició d'aquesta persona els nostres coneixements. Però de cap manera som els que dirigim el tractament. De cap manera. O sigui, no estem parlant d'un model jerarquitzat. Nosaltres proposem promoure aquest apropament amb les adaptacions culturals, incloure aquests models. Això crec que seria molt important a les escoles de salut i els programes de residència. O sigui que els estudiants d'infermeria, els estudiants de medicina, els estudiants de psicologia, tinguessin un coneixement de què vol dir, de què estem parlant, per poder decidir també aquests futurs professionals de la salut si volen incorporar o no aquest programa a la seva pràctica diària. No es tracta, i en això insistirem, no es tracta de deixar de banda tot el que serveix en procurar el benestar i la recuperació de la persona. No. Es tracta només d'integrar, o sigui, de deixar tot allò que funciona i d'integrar aquest model que és un model humà, molt humà, i és un model on, com els deia, gens jerarquitzat, on la persona és la que porta les riendes, és la que gestiona la seva recuperació. En quant a la definició de la terminologia, ens estem referint, quan parlem de recovery, a les maneres en què la persona gestiona la seva condició de salut mental i en el procés de restaurar o de desenvolupar un sentit de pertinença, un sentit de vida, un sentit positiu d'identitat, a part d'aquesta condició. O sigui, la persona que tindria aquest trastorn, però que això no li impediria de cap manera el poder tenir un sentit positiu de vida, el poder formar part de la comunitat. El recovery és un procés de canvi a través dels quals l'individu millora la seva salut i el seu benestar. Això és molt important, el seu benestar, o sigui, aprendre a estar bé amb les limitacions que imposa la malaltia. Poder dirigir les pròpies vides i també poder assolir tot el potencial que té la persona a dintre seu. O sigui que d'alguna manera nosaltres el que faríem és treure aquestes fortaleses, treure aquest potencial perquè aquesta persona pugui gestionar bé tot aquest procés. Quan parlem de recovery oriented care, estem parlant de l'atenció orientada en la recuperació, estem parlant de què fa, quin tractament ofereixen els professionals de la salut, els professionals de rehabilitació per suportar aquesta persona durant una llarga temporada de la seva vida mentre tingui aquesta condició, o sigui, no hi hauria límit de temps per suportar tots els esforços que aquesta persona estaria fent. La promoció del benestar, la promoció de l'autocuidado amb les etapes primerenques de la malaltia, tant mental com física, és un important component d'aquesta orientació. El recovery oriented care, o sigui, l'atenció enfocada amb el recovery,
requeriria que totes les persones que estan o que integren aquest procés estiguessin dintre d'aquest procés durant tot el temps. Bé, quant al context històric, no caldria explicar massa perquè vostès segur que ja el coneixen, i estaríem parlant de que els orígens estan en les experiències traumàtiques, persones enfadades, aquestes persones que amb un problema de salut mental greu, que van estar hospitalitzades en contra moltes vegades de la seva voluntat en hospitals de llarga estada del passat. Els canvis que es van començar a fer van ser que van començar a haver-hi lleis, especialment aquelles que sancionaven mètodes coercitius, d'ingressos voluntaris, involuntaris. Van haver-hi canvis en quant a la pràctica de la salut mental, incloent alternatives que venien introduint alternatives dintre dels sistemes i de les polítiques de salut d'aquelles persones que havien patit un problema de salut mental. Es van començar a incorporar grups de suport i, molt important, es van començar a incorporar els peer, o sigui, aquelles persones que podien ajudar a les altres perquè havien tingut també aquest problema. Moltes vegades, aquest context s'ha anat perdent o s'ha passat per alt quan s'ha intentat transformar els serveis en una orientació de recovery. Moltes vegades s'ha oblidat la seva inspiració i el seu objectiu final, que era i és restaurar a persones amb greus malalties mentals el seu sentit d'identitat, el seu sentit de dignitat, de respecte, d'autovaloració i de ciutadania. Hi ha una evidència científica que també ha demostrat que aquest enfoc té uns resultats positius, però és com si haguéssim perdut la memòria d'aquests estudis. Normalment aquests estudis estan enfocats a... Vostès saben, Kraepelin, que deia que l'esquizofrènia és una malaltia per tota la vida i que la seva progressió és inevitablement un deteriorament. Doncs bé, aquests estudis que tenen aquí es veu que no totes les persones que tenen una esquizofrènia, inevitablement aquestes persones tenen un deteriorament, sinó que els resultats d'aquest estudi, i vostès ho hauran vist a la seva pràctica diària, doncs es veu que hi ha persones que recuperen totalment, hi ha persones que recuperen certes parts, per exemple, símptomes, funcionament social, perquè tots s'ha de tenir en compte la individualitat. La malaltia és una, però la manera d'expressar la malaltia és diferent segons les persones. Per tant, estem parlant de que els resultats serien heterogenis. O sigui, ja estem deixant de banda una perspectiva pessimista de la salut mental, sinó que estem parlant d'una perspectiva optimista, on podem fer coses, podem estar integrats a la societat, al món, encara que tinguem aquest problema. Què entenem per recuperació? Què entenem? Una de les causes de confusió del recovery i les seves implicacions per l'atenció és que la mateixa paraula significa coses diferents per persones diferents.
Nosaltres fa encara un mes vam fer un congrés, un simpòsium, millor dit, doncs vam organitzar un simpòsium sobre recovery, person-centered and citizenship. Era un congrés internacional, un simpòsium internacional, i on vam... Un dels principals objectius i de les conclusions d'aquest congrés va ser aquest. Què significa recovery? Als Estats Units significa una cosa, però a Catalunya segur que significa una altra. Què significa? O sigui, el primer que tenim que fer és unificar la terminologia. Què significa aquesta paraula per les diferents persones i les diferents societats? No és estrany que la gent assumeixi que la recuperació en relació amb una malaltia mental significa el mateix que la recuperació de qualsevol malaltia física. La manera com s'ha definit la recuperació en la investigació clínica en psiquiatria ha estat coherent amb aquesta visió, que defineix la recuperació d'una malaltia mental greu com l'absència de símptomes, com l'absència de deficiències. Quan parlem d'això, quan parlem d'ausència total de símptomes, estem parlant de recuperació clínica. Aquí tenen un autor britànic, Slade, que jo els recomano que llegeixin. Ell té un programa sobre recuperació a Londres que és molt, molt interessant i molt semblant al nostre. O sigui que quan parlem de recuperació clínica ens estem referint a una idea que ha sorgit de l'experiència dels professionals de la salut mental i que implica que la persona quedi totalment lliure de símptomes i que aquesta persona torni a la normalitat, aquesta normalitat entre cometes. Però aquí està, no? No tothom amb una malaltia mental sèria recupera el mateix nivell o té, el mateix nivell de recuperació en el sentit clínic de la paraula. Per tant, com els deia fa un moment, hem de tenir en compte la heterogeneïtat dels individus entre els individus. Hem de reconèixer una altra manera de recovery, on la persona té un actiu paper de com pot ser la seva vida amb una malaltia mental, igual que la persona que pot viure amb una malaltia crònica. Perquè m'entenguin, una persona que té un problema locomotor, aquesta persona no deixa de fer les coses que li suposa la seva malaltia crònica. Aquesta seria la inspiració del recovery, on la persona tindria un actiu rol. És una idea, el personal recovery, tindríem el clinical recovery que vindria dels professionals i el personal recovery que ha sorgit de l'expertesa de les persones que han experimentat, han tingut un problema de salut mental. I, com hem vist, és diferent al recovery, al clinical recovery. Aquí tenen una mica exemples de què significa recovery per persones que han passat per aquest procés, com Patricia Tigan, que va ser una persona amb un problema de salut mental, que després va fer psicologia, i és això, l'experiència de cadascú per recuperar un nou sentit d'ell mateix, un nou sentit de propòsit, encara que hi hagin límits per aquesta
per aquesta discapacitat. Després tenim un autor que és William Anthony, que ell diu: és un procés profundament personal i únic de canviar les actituds, els valors, els sentiments, els objectius, les habilitats i els rols. És una forma de viure una vida satisfactòria, esperançadora i contribuent, fins i tot amb limitacions causades per la malaltia. La recuperació implica el desenvolupament de nous significats i propòsits en la vida, ja que un creix més enllà dels efectes catastròfics de la malaltia mental. Com els deia abans, estem davant d'una visió optimista, d'una visió que deixa de banda, no té que deixar aquesta idea que la malaltia mental proporciona efectes catastròfics, aquesta idea de com seré tractat jo a la societat si tinc un trastorn mental. Jo no puc dir que tinc una depressió, jo no puc dir que tinc una esquizofrènia, ja molt menys, no? Perquè com em tractarà la societat? Aquí emergeix una altra emergeix l'estigma que rodeja la malaltia mental tant dintre com fora de les institucions. Moltes vegades pensem que aquest estigma ja no hi és o que s'exagera, però moltes vegades queda dissimulat. Moltes vegades, la societat, a través dels seus programes, de les seves polítiques, dona que la malaltia mental és com una malaltia física, però quan mirem els pensaments, quan mirem què pensa la població, la malaltia mental encara està considerada diferent a la malaltia física. Una persona pot tenir un problema físic i tothom ho entén, un problema mental difícilment s'entén. Per entendre millor aquest terme, ens hauríem de basar en el model de discapacitat. Aquesta seria la primera implicació política de les polítiques de salut mental, en el que vostès saben que una persona que té una discapacitat física se li dona tota una sèrie d'eines perquè pugui funcionar. Tenen una cadira de rodes, tenen un bany, tenen pròtesis, tenen un bany on es poden agafar, les aceres, poden anar pel carrer, els autobusos, en fi, tot està com molt, sobretot aquí als Estats Units, vull dir, aquí els estudiants de les escoles públiques que tenen problemes de locomoció, per exemple, o altres, no? Els va a buscar a casa, un autocar especialitzat, amb la seva cadira de rodes, els porta fins a l'escola, o sigui, tenen tot un sistema d'acomodacions, entre cometes, perquè aquestes persones puguin funcionar a casa, puguin funcionar a la feina, puguin funcionar a l'escola i el temps que ells ho necessitin. Estaríem parlant que aquest model el nostre model de recovery en salut mental estaria millor enfocat si el tenim dintre d'aquest model. Per tant, podríem dir, des del concepte que una persona amb un problema de salut mental ni és més agressiu ni té més risc que una persona amb un problema de discapacitat o no. Per tant, hauríem d'acceptar i promoure l'autodeterminació amb les persones amb un problema de salut mental. Anem a parlar ara dels nivells de recovery. En primer lloc, parlaríem del nivell individual. La recuperació personal implica 5 processos. Connexió amb altres persones. O sigui, quan estem en aquest procés de recuperació, hem de connectar amb altres persones, hem d'assolir un sentit d'esperança i optimisme sobre el futur,
hem de tenir un sentit positiu d'identitat, un sentit de significat a la vida i estar empoderat, o sigui, aconseguir que la persona sigui capaç de cuidar-se d'ell mateix i de defensar-se. Bé, hem suggerit que per tenir cura d'aconseguir aquests criteris es necessita nutrir les relacions amb altres persones per millorar l'autoconfiança. Oferir en aquestes persones models de recuperació, tenint en compte altres persones que hagin passat per això. Enfocar-se en les fortaleses, no enfocar-se en els dèficits que implicaria, no? O sigui, seria en contrapartida. No ens enfocarem en els dèficits, sinó que ens enfocarem en les fortaleses. I donarem suport a la persona que realitzi activitats des de les quals ella es pugui sentir que la seva vida té un sentit. I finalment, educarem i empoderarem, no?, a la persona perquè pugui exercir aquest autocuidado i que pugui defensar els seus drets com ciutadà i puguin estar inclosos dins de la societat. El nivell individual també té en compte com implementarem això. No podem implementar igual, o sigui, tenim que tenir en compte les diferents societats i el diferent context social en el que això es promociona. Als Estats Units, que vostès saben que és una societat molt individualista, està canviant en aquests moments, està canviant perquè cada vegada és multicultural. El tant per cent de població que ve de l'Amèrica Central i de l'Amèrica del Sud és en aquest moment un tant per cent molt elevat. I jo tinc un exemple, si m'ho permeten, que realment tinc l'experiència d'això, perquè abans d'arribar en aquest programa, en el Yale Program for Recovery and Community Health, vaig passar per diferents llocs de Yale i un dels llocs on vaig estar és la Clínica Hispana. La Clínica Hispana és una clínica que ofereix tractament en salut mental en persones monolingües, o sigui, persones que només parlen castellà. És una clínica gratuïta i que la gestiona el Servei de Psiquiatria, o sigui, la Universitat de Yale, i la gestiona el Departament de Salut del govern de Connecticut, el Departament de Mental Health and Addiction de Connecticut, de l'estat de Connecticut. Bé, jo vaig arribar allà i vaig començar a portar uns grups junt amb la terapeuta de senyores que havien patit trauma i que eren de diferents parts de Sud-amèrica, també de Puerto Rico, o sigui, persones amb diferents cultures. També vaig estar en un grup d'homes i dones amb problemes d'addiccions. Bé, jo, clar, venia amb el model hospitalari de Barcelona, dels grans hospitals, la meva bata blanca, però aquí no hi havia bates, era tot com molt poc estructurat.
I, bueno, vam començar, doncs, vaig començar a estar en aquest grup i la meva sorpresa era que abans de començar doncs, es feien, la terapeuta portava doncs, per fer amanides, o sigui, portava l'enciam, el tomàquet, i bé, totes les coses, formatge, el pa, i jo, esclar, estava sorpresa, no? I tothom participava en fer l'amanida, i jo també, no? I jo, doncs, esclar, arribava a casa i les meves filles em deien: «Mama, avui què? Com ha anat?» I jo deia: «No sé, doncs he estat fent amanides». «Mama, amanides? Però tu has vingut a aquesta universitat per fer amanides?» Dic: «Jo no sé, algun lloc a mi em portarà a fer amanides, no ho sé». I llavors jo veia que això, mentre es feien les amanides i es menjava, doncs la terapeuta anaven introduint temes per la sessió. Un dia la terapeuta es va posar malalta i bé, jo era al començament de que estava allà i bé, jo vaig començar la sessió, ja no tenia ni l'enciam ni el tomàquet, no tenia ni cafè i bé, jo vaig començar una mica com feia a Barcelona, no? Com amb el protocol i tenir els objectius de la sessió i bé, vaig començar així, va ser un desastre, no? Desastre perquè em preguntaven el cafè i vamos a hacer ensalada hoy i no hi havia manera. Llavors, clar, vaig entendre que jo estava coneixent, jo estava dins d'una altra cultura. Jo no podia aplicar el mateix que aplicava a Barcelona aquí, de cap manera. I a més, era un grup tan divers que aquestes persones entre si tampoc eren iguales. No és el mateix una persona de Puerto Rico que una persona de l'Equador, que de Mèxic, que diferent. I després, quan vaig arribar a Yale, en el programa de recuperació en Person Center, doncs ho vaig veure claríssim, no? Que les amanides m'havien servit per poder aplicar aquest model a les diferents cultures i a les diferents societats i que no era jo com a terapeuta el que dirigia, eren els pacients, eren els clients, eren ells que deien quina manera els era millor per començar a parlar i començar-se a obrir de la seva problemàtica. Bé, dit això, suggerir, o sigui que per arribar a aquests nivells hauríem de tenir, o sigui, hauríem de promoure el recovery no tan sols minimitzant la malaltia, o sigui, promocionant la recuperació basat en la persona, en els seus objectius i aspiracions, quin és el paper de la persona, quin és el paper dels altres. Nosaltres el que farem és ajudar aquesta persona a aconseguir aquests objectius. Ens basarem en construir ajudar a construir les capacitats d'aquesta persona, les fortaleses i els seus interessos. Donarem molt èmfasi a la comunitat natural d'aquesta persona, o sigui, els programes han de ser focalitzats dins de la comunitat d'aquesta persona, no en programes que no tenen res a veure, segregats, que no tenen res a veure amb la realitat d'aquesta persona. O sigui, el que fem, el que estarem fent, bàsicament, és permetre també incerteses, permetre contratemps, desacords, com passos inevitables en el camí cap a una major autodeterminació. O sigui, no té que ser tot com perfecte i tot dins d'un protocol, no? A, B, C i tot. Doncs que no falli res, sinó que en aquest procés, que és un procés humà, doncs en aquest procés hi haurà desacords, hi haurà passos inevitables, contratemps, però que aniran a aconseguir aquesta autodeterminació.
A mesura que el concepte de recuperació personal ha avançat en tot el món, aquest èmfasi en l'autodeterminació és una qüestió molt important. Ara descriurem 4 principis per veure com hem de fer a la pràctica clínica, a la nostra pràctica orientada, perdoni'm, a la nostra pràctica diària, aquesta pràctica orientada a la recuperació. Aquests serien, per mi, aquesta diapositiva és molt important perquè reflexa realment com hem de portar a la pràctica tot això que els estic dient. Primer, l'atenció orientada a la recuperació identifica i construeix les fortaleses pròpies de les persones, els punts forts de la seva família i la seva xarxa social i els recursos i oportunitats que existeixen en la seva comunitat local. Els professionals, aquí poso molt èmfasi, primer han de conèixer la persona, han de conèixer a la seva família, han de conèixer els seus amics, han de conèixer quins són els rols dins d'aquesta comunitat, ja que això proporciona el context del tractament i d'altres intervencions. Quin tipus de vida la persona pot viure? On ell o ella pot viure? Quins són els punts forts i els recursos que la persona, o sigui, quines són les seves fortaleses, quina és la seva xarxa social que ens ajudaran, que l'ajudaran en aquestes activitats. Són totes aquestes coses molt importants per planificar aquesta orientació, aquesta atenció orientada a la recuperació. Nosaltres, a l'equip terapèutic, som una part. O sigui, perquè m'entenguin, a la recuperació d'aquesta persona, ella és el centre i tenim un equip. L'equip que ell decideix, o ella decideix els metges, decideix els psicòlegs, decideix totes les persones que volen que l'acompanyin. Nosaltres oferim la nostra expertesa professional per ajudar en aquest camí. I aquesta persona decideix quines persones vol ell que l'acompanyin. No estem parlant del que nosaltres volem que aquest pacient aconsegueixi, sinó que estem nosaltres acompanyant a el que ell o ella és capaç d'aconseguir. Jo me'n recordo que vaig explicar això l'any passat a Barcelona en una reunió de moltes persones, professionals de la salut mental, i recordo hi havia una persona que va dir clar, si és això, o sigui, nosaltres els hi diem als pacients, heu de fer A, B, C, D, o sigui, però no tenim en compte... Àngels, perdona que m'introdueixi. Anem ja molt justets de temps. No sé si voldries introduir una miqueta les conclusions, ràpidament. És que em van dir 45 minuts i 15 de preguntes. I per això estava, com que hem començat a les 10 i alguna cosa, són les 10:35, no? Doncs si introdueixes el que comentàvem, les conclusions de forma ràpida. Gràcies. O sigui que tinc menys temps, no? Sí. És que m'havia preparat per 45 minuts. Bé, doncs si és així, doncs dir-los que aquestes serien els quatre nivells que a nivell orientat individual proposem, l'educació un altre, encoratjar aquesta persona a tindre un rol important i, bé, com els deia, tenir en compte que aquesta persona és al centre. Inclourà, doncs, això, tots els serveis i suports que aquesta persona necessiti. Dir-los que, en quant al nivell de programes, aquestes persones amb problemes de salut mental, i tal com es fa als Estats Units, tenen que estar dins dels programes, dins de les polítiques de salut mental.
perquè només ells, des de la seva perspectiva, poden ajudar a veure què és el que altres persones necessiten. Se'ls ha de donar acomodacions, igual que se'ls dona a les persones amb un problema de físic. En aquest cas, les acomodacions serien socials. Una de les acomodacions, o sigui, en lloc d'una cadira de rodes, tindríem el peer support, perquè m'entenguin. El nivell de polítiques, com us deia, és res sobre nosaltres sense nosaltres. Els Estats Units, com a exemple d'això, estan obligats per llei a que en tots els serveis, en tot el que signifiqui salut mental, hi hagin persones en recuperació. Estan obligats per llei. I en quant a les conclusions, em dic que aquest és un model que considera la persona en tots els aspectes de la seva vida. És un model optimista en què la persona amb un problema de salut mental no necessita estar completament curat per tenir una vida productiva. No és un model estàtic, no és un model jeràrquic en cap moment, i és un model que s'ha de veure com funciona a les diferents cultures, perquè la vida, una bona vida, per exemple, no és el mateix en una societat que en una altra. Com els deia al principi, incloure aquest model a les escoles de salut és important per tothom, pels metges, psicòlegs, personals d'infermeria, tenir un model més humanístic del que és la salut mental i la salut física també. I personalment penso que una aproximació, o sigui que aquest model i l'aplicació d'aquest model també contribuirà a tenir millors societats on el respecte, el cuidado, els drets dels individus es considerin a la seva totalitat. Bé, i aquí moltes gràcies. Hem acabat aquesta presentació. Moltes gràcies, Àngels. Passem... Moltes gràcies. Passem a les preguntes. A veure si podem tenir una miqueta de temps de preguntes, que segur que n'hi ha moltes. Per allà dalt, no? Per trencar una mica el gel, Àngels, ens has dit, parlant-nos d'aquest paradigma de la recuperació, el que més em quedo jo, més m'he quedat, és amb el que has comentat de l'esperança i de la mirada optimista de cara a la recuperació de les persones, perquè és veritat que s'ha parlat en aquest congrés molt de respectar els sabers profans, ens deia avui l'Edgar, d'aquesta mirada optimista, perquè ens construïm amb la mirada de l'altre, i si com a infermeres de salut mental mirem els pacients amb aquesta mirada de cronicitat, amb aquesta mirada d'incapacitat, de menysvàlua, per desenvolupar potser un projecte de vida enriquidor, el que estem fent és que construeixin també això. I tu, Àngels, ens has parlat de treballar amb la salut, no amb la malaltia, de respectar les narratives dels pacients, no imposar identitats, de rescatar aquests sabers profans que dèiem, de respectar el seu projecte de vida, de tolerar la incertesa i també de treballar respectant els drets humans. Bé, això de la mirada com a reflexió per part meva, Àngels. Preguntes? Digues. Aportacions? Volies comentar alguna cosa tu mateixa? No, això, que aquest per mi també és aquest sentit optimista, d'esperança i de treballar amb les limitacions que tenim. Això per mi és molt important i de no pensar que la persona ha d'estar recuperada al 100% per estar integrada a la seva comunitat, a la societat i tenir tots els drets. Aquest és un dels aspectes per mi, com tu deies, David, més interessants d'aquesta aproximació. De fet, ahir crec que era la presidenta d'Obertament o d'Activament que ens va recordar que salut mental no és absència de símptomes, que es poden tenir al·lucinacions,
de tant en tant, es poden tenir episodis depressius, crisis, i això no implica que una persona no estigui recuperada. Si la recuperació l'entenem no com l'absència de símptomes, sinó com la capacitat de poder gestionar el sofriment psíquic que podem tenir tots en major o menor grau i desenvolupar un projecte de vida. Aportacions, reflexions, preguntes, per aquí. Hola. Sí? Se'm sent? Hola. Àngel, soc Regina, que hem parlat per mail. Hola, moltes gràcies. Sí, moltes gràcies per la teva presentació. Jo tenia una pregunta i era en relació a la decisió de l'equip que comentaves, que una persona, quan va visitar-se, que pot decidir quines persones, quins professionals el poden ajudar. I a mi m'agradaria saber això com es fa. Sí, quan una persona arriba a un centre de salut mental, arriba a buscar ajuda professional, i bé, es troba en aquesta orientació i es troba amb aquest sistema, amb aquest equip, amb aquest que té molt en compte tot el que he explicat de la recuperació. Aleshores, quan se li presenta, primer, ja a la primera entrevista, aquesta persona té la capacitat de dir si aquest psiquiatre li agrada o no, o si aquesta persona estarà pròxima a el que li passa. I pot canviar sempre que vulgui. O sigui, ell pot dir que vol una altra persona, que vol una altra clínica, que vol... perquè aquest suport se li dona per tota la vida. T'haig de dir també, de tota manera, que clar, quan aquesta persona arriba a un centre on l'aproximació és terapèutica, és el recovery, ja se'l tracta de diferent manera. O sigui, poques vegades també passa que no vulgui que el tractin aquestes persones, perquè l'equip terapèutic no es presenta com jo sóc el doctor tal, jo sóc el senyor tal o el qual, jo faré... No, sinó que ja se li diu, miri, nosaltres l'ajudarem amb el que vostè necessiti. Aquí estem, no? Aquí estem, doncs nosaltres sabem d'això, no? Som professionals de la salut mental, però ens posem a la seva disposició. Quin equip vol vostè? Com ho hem de fer? Quin equip? Llavors, jo voldria que el meu pare estigués, o voldria la meva mare, o voldria aquest amic, i es va configurant aquest equip. O sigui, en cap moment és jeràrquic, entens? I aleshores això fa que hi hagi de seguida com molt bona... El pacient es troba molt còmode, no té por, no té gens de por. Mira, l'altre dia m'explicava, tinc una persona molt coneguda en un centre de dia, en un hospital de dia aquí a Barcelona, no? I em deia, Àngels, vaig cada dia amb por. Tinc por. L'únic dia que no tinc por és el dissabte, però el diumenge ja començo a tenir por. Vaig dir, per què tens por? Però si estàs en un lloc que el que estan procurant és per tu. I em va dir, no, és que em fa por la psiquiatra, em fa por. L'altre dia em va dir, tú aquí sentada y no te muevas más. Y así, pues mira, si en algún momento, cuando salgas de aquí, encuentres un trabajo de secretaria, ya sabrás cómo se hace. Clar, a mi quan em va dir això, que em vaig quedar com xocada, no? Que té por de dir que no vol menjar-se el pollastre aquest greixós, que vol passar una dieta vegetariana perquè li fa fàstic, no? Té por. I saps en qui realment es troba bé? Amb les altres persones, amb els seus companys. Ella està interactuant amb persones amb esquizofrènia, ella és una persona amb un quadre d'ansietat, no? I està totalment integrada amb aquestes persones. De qui té por? De l'equip terapèutic. Bàsicament de la psiquiatra té por. Clar, això és el que no pot ser. Això és el que no pot ser. Tu tens que anar al metge, amb una malaltia física és el mateix, no? Amb la confiança, amb que aquest senyor, aquesta senyora t'entendrà, amb que tu li pots dir, escolti, és que jo penso que això no va per aquí.
Jo, quan estudiava, vaig estar amb un metge internista perquè a mi sempre m'ha agradat estar en diferents especialitats. No sóc la psicòloga que només ha estat en un centre de salut mental, sinó que he estat per totes les especialitats mèdiques. I aquest internista, la primera visita li deia, el seu nom és doctor Vidaller, de l'Hospital de Bellvitge, y le decía, ¿usted qué cree que le pasa? Y el paciente decía, ay, no sé, doctor, usted es el médico. Y él decía, sí, pero usted es la persona que tiene esto. Y nadie como usted va a saber explicarlo. Jo d'això vaig fer el meu buc insígnia, o sigui, sempre vaig preguntar per el mateix. Clar, quan tu dius això, tu ja et poses a prop, no?, de la persona, entens? Tu ja estàs entenent aquesta persona, tu no estàs per sobre la persona, no? O altres coses que els dius, escolti, això que jo li estic dient, vostè nota que això va amb vostè? O jo estic explicant unes coses que vostè no entén de res? No, sí, jo és això, no? Doncs no sé, Regina, si contesto el que em preguntaves. D'acord. Hi ha alguna pregunta, aportació, reflexió? D'acord, doncs passem ja. Moltes gràcies, Àngels, per compartir amb nosaltres la teva expertesa i subratllar-nos la importància de les dinàmiques horitzontals, també. Gràcies. Moltes gràcies. Un aplaudiment, sisplau. I tot seguit passarem al lliurament de premis i conclusions del Congrés. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per aquestes hores de la tarda encara estar a l'auditori tan ple. Tenim el plaer de poder atorgar els premis. Aquest any ha sigut tot un èxit. Cada any van augmentant la quantitat i la qualitat dels treballs. Es pot comentar, o puc comentar lliurement, que hem acceptat 90 treballs. Aquest any hem introduït la modalitat experiències i projectes de recerca que en altres anys no hi havia i considerem que és una altra oportunitat perquè la gent també pugui participar. Agrair molt al comitè científic per tota la labor que ha fet i passem a fer l'entrega de premis. A veure, com sabeu, n'hi ha 3 premis per les comunicacions orals. El primer premi té una dotació econòmica de 400 euros, el certificat i la inscripció gratuïta al 6è congrés d'aquí 2 anys. El segon i el tercer tenen el certificat i també tenen la inscripció gratuïta. Tenim 3 pòsters, 3 premis de pòster. El primer premi amb una dotació econòmica de 200 euros i amb els certificats i les inscripcions també pels altres. L'experiència té un certificat acreditatiu i una inscripció gratuïta al 6è congrés i els projectes de recerca tenen també premi al millor projecte, tenen certificat acreditatiu i també la inscripció gratuïta al proper congrés. El tercer premi al millor pòster és el titulat Impacto de la terapia hortícola en la calidad de vida y la autoestima de los pacientes diagnosticados de TMS en la unidad de agudos del Hospital Sant Pau. La primera autora es Laura Balaguer Cardona. Si quiere pasar a recoger el certificado. Una foto. El segon premi, el pòster, és per
La diferencia de estigma entre dos poblaciones. Primera autora, Virginia Maqueda. Molt bé. Bueno, pues la recoge una compañera. Molt bé. I el primer premi al millor pòster és el titulat Folia Deux a propósito de un caso clínico. La primera autora és Andrea Rosa de Miguel. El premi a la millor experiència comunicada al llarg del Congrés ha estat per Guia d'acollida en la unitat de crisi adolescents de l'Hospital Universitari Institut Pere Mata. També el recullen el nom de... El premi al millor projecte de recerca és el titulat L'experiència viscuda del cuidador davant d'un primer brot psicòtic. El primer autor és Roger Hortal Mas. Anem a les comunicacions. El tercer premi a la comunicació oral del Congrés és per el projecte acabat, o sigui, l'estudi acabat, que es diu Análisis del impacto de una intervención sobre abordaje al tabaquismo. ¡Cómo mola que sea el tabaquismo! El segon premi a la millor comunicació oral de treballs finalitzats és per al treball titulat Análisis de la asignación de plazas de formación sanitaria especializada de enfermería en salud mental en Catalunya. El primer autor és Eladio Holgado Alegre. No sé si hi ha algun... Bueno, ja el farem arribar. Finalment, el primer premi a la millor comunicació oral és per al treball titulat Implicació de l'estrès percebut en l'augment de pes en pacients amb un primer brot psicòtic o en risc de patir-ho, de Laura Ortega Sanz. A més, doble felicitats a Laura.
He de posar una cosa de l'impacte aquí. Hola. Hòstia, por fin un micro, que bé. Porto 48 hores amb ganes d'agafar un. Aviam, el premi a la millor tuitera... Allò de l'impacte, Jordi, ho posem ara? No? Vale. Doncs el premi a la millor tuitera, en aquest cas, tuitera, pel valor afegit de tots els seus tuits en el seu timeline d'aquests 2 dies del Congrés és per la senyora Olga Álvarez Llorca. Recordeu que donàvem també un premi gràcies al Jordi Mitjà d'Infermeria Tuit, que són unes ulleres d'aquestes de realitat virtual, com els que fa servir la Sílvia Rosado. Doncs res, ja hem acabat. Serem molt breus. Només donar-vos les gràcies. Aquest any hem superat les inscripcions. Hem estat un total de 140 persones. Teníem una capacitat màxima de... 240 persones, és cert. Teníem una capacitat màxima de 221. L'organització ha estat de peu, ha estat a la barana, ha estat intentant vetllar perquè tot funcionés. Estem molt contents, el feedback que hem rebut també ha estat molt positiu. D'entrada ja tenim 9 persones inscrites pel proper congrés, que són tots els guanyadors dels premis, que com sabeu que sempre tenen la inscripció gratuïta. I per una vegada, crec, la primera vegada que en un congrés ja sabem on farem el proper congrés d'aquí 2 anys. Us anunciem que serà a Tortosa, les Terres de l'Ebre. Agrair moltíssim a totes les persones que han col·laborat, tot l'esforç. Els que ens coneixeu ja sabem com treballem i com funcionem, sobretot el Jordi, que està darrere, i el Salva, també, que han fet possible que tot això funcioni. El Jordi, com que és més nostre, el coneixem més i ha vetllat per tot el tema de les connexions, de les imatges, els streamings, els tuits, i la veritat, doncs, si voleu afegir alguna cosa, gràcies al comitè científic, a l'organització i a tots vosaltres.